d'aquest espai, doncs, una mica felicitar-vos per fer aquest llibre tan fantàstic i avui que puguem gaudir d'aquest acte. Tiro, doncs, unes breus paraules. De fet, avui és una festa de la poesia i tenim a moltes de les poetes recollides en aquest títol de partit, un dels títols que trobo que donen més joc en el sentit de deixar-se veure, no? De visibilitat, és una voluntat de fer-se veure. Com que som aquí, doncs podrem sentir la veu de moltes poetes i per tant jo que modestament intentant de situar una mica en el context en què se situa aquesta obra. I donar les gràcies també a l'Encarna per fer-me partícip del seu entusiasme i del seu projecte. Deia així el que estic preparat, diu que la dona ha volgut sempre ser portada en els fets d'amor, no és pas una novetat d'avui. Diu la comtessa de dia, allà al segle XII, feliç seria en el meu llit si jo fos coixí plaent. És un poema que mostra el seu desfici inclement per tenir el seu amant avarament i nu entre els seus braços, tota una nit. L'expressió del delit amorós i sexual també és central en les altres trobaïnits. Ben dolç amic, verament us puc dir que no heu deixat mai de fer-me delit des que heu volgut us tingués per amant. Apunta Tibors, un altre trobaïnit prou coneguda. Sembla, però, que l'exploració de la sensualitat sempre ens ha vingut a la nostra cultura per les relacions orientals, per la influència de l'Àndalus i la cultura àrab, en l'època audida de les cançons trobadoresques, segons explica Magda Bojín en el seu estudi de presentació justament del volum Les Trobaïnits, que ha reeditat Orsenis l'any 2006. Una tradició que troba pàgines de subtilesa eròtica o franca procacitat en el tirant l'Olan de Genoma Torell. Aviat, però, es convertirà en una tradició prou amagada, difícil de rastrejar des de la culpa i el pecat imposats per l'Església, la misogínia medieval o la filosofia neoplatònica que s'expandeix en el Renaixement i que transforma l'antiga dona de carn i ossos en símbol de perfecció, alta madona immortal, però alhora intangible, intocable, etèria, sense cos. La recuperació del cos, al segle XX, dels cossos, de fet, també hem de parlar de la recuperació del cos masculí, ha hagut de venir molt després per un trencament del tabú i deixo, evidentment, endarrere molts segles d'història, tot i que voldria citar la importància de l'erotisme dins del barroc, amb unes relacions a vegades amb el tema més burlesc i a vegades més degradat. Però en el segle XX, i dintre de la nostra tradició, hi ha uns versos que tothom té sempre al cap i que obren novament l'escletxa i l'institut del tractament del cos. Són aquells versos que encenten el poema de la Rosa als llavis, que recordareu, botons de foc al cor, la fiblada de l'amor, però els déus s'hi tatuaven. Amb aquest epú, publicat l'any 1923, Joan Salvador Passeig obria el llibre prou conegut del poema Les Roses Llavis, poemari amorós, clarament eròtic, gairebé, diria jo, com un crit reivindicatiu de la presència del cos en l'amor. Val a dir també que moltes interpretacions durant anys d'aquest llibre feien veure que era una història inventada o somiada de part real. I Salvat s'inspirava, en aquest cas, o recorria novament a una tradició oriental, en aquesta ocasió, la japonesa, per abordar l'erotisme i l'amor a la tradició poètica catalana. De fet, el seu poema continua sent un referent, com us deia abans, al costat de poetes com Vicenç Andrés Estellés o Josep Palau i Fabra, poetes tots ells força heterodoxes
amb la tradició poètica dominant a casa nostra. Com molt bé ressegueix Josep Maria Sala Valldaura en la primera antologia eròtica catalana del segle XX que va publicar l'any 1977, ja fa 30 anys. L'erotisme havia estat presentat en la literatura finisecular o modernista, al tombant del segle XIX al XX, sobretot en prosa, amb algunes imatges prefixades, seguint una certa tradició pagana. Figuracions com la dona damnada, Salomé o Lena, on el desig femení sura, ni que sigui, sota una forma condemnatòria. I recordo també la descripció de Fineta dintre de l'obra de Josefa de Prudència Bertrana i alguns relats de Jeroni Sandé, de Paul o de Joaquim Ruiz, de fet i tot. Poca cosa més fins a la ruptura del maig del 68, tret evidentment de l'avantguardisme citat de Salat de Passeig i d'algú altre. Perquè la petjada noucentista, que va manifestar sempre una clara animadversió pel tema eròtic, i només cal recordar les característiques de la Teresa de la Ben Plantada, no sols prevalgué, sinó que ha augmentat després de la Guerra Civil. I no m'estendré ara sobre el binomi sexe igual a pecat. L'antologia doncs, de Sala Valldaura del 1977 era doncs, una conseqüència del trencament del tabú del sexe, del tabú del sexe franquista. L'expressió d'una realitat amagada, cert, però aquesta ruptura, val a dir, esdevé bàsicament un guany per a l'expressió, si més no, del sexe masculí, estic parlant evidentment sempre de l'expressió poètica, literària, doncs. Tot i l'esforç de Sala Valldaura per inserir escriptores en aquesta antologia, cal recordar que dels més de 43, o 43 concretament, per ser exactes, poetes recollits en aquesta seva primera una primera i única antologia fins avui de la poesia eròtica en llengua catalana, només hi trobem una veu de dona, que és la de Rosa Negroni, com molt bé assenyala en Carles Sansaloni en el pròleg de l'antologia que presentem avui. Curiosament, la veu de Cèlia Vinyes, l'altra dona poeta seleccionada primerament, en el pròleg Sala Valldaura explica que cau de la tria per considerar que la seva obra no representava innovacions al corrent general. En canvi, els més de 140 poemes dels 43 poetes seleccionats sí complien es veu la noció de representació i d'innovació. L'amic Josep Maria Sala Valldaura em permetrà que faci aquesta puntualització, sobretot perquè justament ha estat ell un dels pocs a potenciar l'estat eròtic en la tradició poètica catalana, en una cultura que habitualment l'ha menys tingut, més preocupada per altres temes considerats alts, canònics, importants, com la mort o el pas del temps. I perquè li consta, perquè personalment ho ha dit, que li interessava molt aquesta primera antologia de poesia eròtica escrita per dones. La seva, doncs, la del 1977, és l'expressió d'un canvi notori del cos oral, però és evidentment que només va canviar part d'aquest codi referit al desig i a l'expressió del sexe masculí. Per tant, penso que avui és un dia important perquè presentem la primera antologia de poesia eròtica escrita per dones. Per tant, Eròtiques i Despentinades, un recorregut de 100 anys per la poesia catalana en veu de dona, publicat per Arola Editors, recull, i vull dir-ho, l'expressió de 69 poetes, veig que més que els 43 o els 77. Escriptores totes elles del segle XX, d'arreu dels països catalans, i val a dir que podien haver estat més. Com la Carme diu en el seu pròleg, va acabar una mica també com a juguesca, suposo, amb el número 69, però podien ser més i evidentment podia haver estat també una altra tria. De fet, l'antologia va néixer en forma de recital i s'ha anat consolidant i transformant en els dos anys i mig o més, ja t'ho explicaré ella, i que havia anat treballant, com una expressió més àmplia, històrica i del present del desig femení. Dins del context actual,
l'antologia trenca, evidentment, ja ho he dit, la perspectiva masculina del desig en la literatura catalana, perquè com també s'encarrega d'explicar en Carme en la introducció, ja hi havia algunes antologies en llengua castellana homònimes, i en canvi en català encara no hi ha. Per descriure una mica el que jo veig de llegir aquests poemes, diria que el cos i la ment es converteixen en matèria tàctil, les olors i les formes en metafísica, perquè darrere de la simple expressió del desig sovint hi ha un recorregut de rebel·lió política, social i personal per fer-se mestressa dels propis sentiments, del propi cos, per explorar-los i per explorar-lo, el propi cos. És evident un canvi important de to entre l'expressió de les primeres poetes, de Lluïsa Denís, la primera, la de Cana, més antiga, o Salvà, Arderiu, Mamaroni o Vinyes. Amb les poetes que escriuen, totes aquí o moltes aquí, que escriviu des dels anys 60. La majoria de les antologades respecte a les més antigues, que són unes 17 de les més antigues. La visió més punyent i procaç, la descripció més directa del sexe, correspon naturalment a l'actualitat. L'antologia, però, no se'ns ofereix seguint una perspectiva històrica, sinó temàtica, salta al nivell temporal per seguir i buscar un recorregut d'imatges imatjats, prou suggerent i indicatiu de la voluntat de fer de la lectura dels poemes un fet viu, divertit o de pensament. El foc, la terra i l'aigua són els elements triats per al joc metafòric a través de les tres parts en què es divideix l'obra i que són titulades Ígnies, Tèrbies i Híbries a partir d'agrupar els poemes segons la força d'aquests tres elements tinguin en el si del poema. Llegir la proposta de Carme Sansaloni permet resseguir escenes de tot tipus de sentiments en el cor de l'amor i el desig. En destacaria, però, la sinceritat en el lliurament a l'altre, a mà o mè. Comporta, a més, l'expressió de la pròpia vulnerabilitat en oferir-se, mostrar-se, en reclamar o recordar, també, el que hagi viscut. També és expressió, també són expressió, molts d'aquests poemes, encara que en major mesura, de l'amor enyorat o desitjat. A través dels poemes, el cos es torna memòria viva i mirant personal. També vull destacar-ne la força del reclam, l'embodiment de tot el moment davant de l'urgència del sexe, de la seva satisfacció. M'estalviaré, doncs, de citar totes i cadascuna de les poetes antologades, les sentirem en part d'aquí una mica. És una mostra, com diu en el pròleg en Carme, n'hi podria haver més, ja ho he dit, però penso que l'important és que els poemes ens comuniquin, ens diguin, com veurem i com tindrem ocasió de sentir. En canvi, no voldria acabar aquests meus mots sense esmentar les notes biogràfiques finals. Encara segur que podreu descobrir-hi alguna veu nova, alguna poeta no prou coneguda o simplement desconeguda per tots nosaltres. En qual cosa em torna a fer pensar en la importància d'aquestes iniciatives per donar veu, visibilitat, a la feina, a l'escriptura, al treball creador de la dona. A més, en Carme Sansaloni ha fet un seguiment prou exhaustiu, diria que exhaustiu, perquè no ha de faltar ningú, de les antologies poètiques publicades des de l'any 74. N'ha citat, n'ha recedit 42, algunes de les quals tinc a casa fins i tot només fotocopiades, perquè és un dels punts fonamentals per seguir la història de la poesia a casa nostra, de les antologies. Si no m'enro, en cites 42, i a més, ha fet una feina important, que és resseguir la presència de les poetes en cadascuna d'elles. Ja s'entén que aquelles que són exclusivament dedicades a les dones poetes hi ha només dones, però en sèrie són 5 ara, en aquesta. No? La resta, doncs, el desequilibri és evident. No? Per tant, torno a posar en èmfasi la importància
moderna, com aquesta antologia que torna a posar en primer pla la importància de la veu de les dones, amb un diàleg, que ara sentirem, que els cossos, les expressions i el sentit ens ompliran una mica la perspectiva que ella ens explicarà, ha volgut oferir. Gràcies a totes per ser aquí i a la Carme molt especialment. Que excusarà la seva absència, no ha
com les tres il·lustracions que encarçaven cadascuna de les parts, us poso la que més m'agrada a mi, que és la blava. I m'ha dit simplement que tinguera unes paraules per ella. Doncs el llibre va començar com a llista per un recital que em van encarregar en la Comissió de Dones del Mar. Fa, doncs va ser l'any 2006, així, jo tenia un problema a la boca, no podia deixar gent córrer i a poquet a poquet jo anava replicant. Me'n recordo perfectament que no va de busca. I vaig trobar a Lluïsa, i li dic, Lluïsa, m'has d'ajudar. No trobe dones poetes que escriguen poesia eròtica, necessite poemes eròtics. Dis-me, on vull trobar-me? I me'n recordo que era tu, quan va passar l'antologia de l'any, a partir d'ahir vas continuar, i diria, és que si no, em tocarà Maria de Semarsal, entre Maria de Semarsal, Maria de Menjó, que va fer-ho de Bonya i tal, però la cosa es quedava reduïda a 10, 12, 15, bé. Me'l vaig posar en el cap, em vaig agafar la Biblioteca de València per banda i vaig començar cuidant, en primer lloc, totes les antologies que tenia la Biblioteca de València. Quan vaig acabar amb totes les antologies, em vaig agafar l'obra de totes les poetes que existien a la Biblioteca de València. És clar que no podia venir ací a demanar informació, no podia comprar-me tampoc els llibres. Després també vaig anar en el pròleg que ho esmente, a algunes biblioteques, com per exemple la d'Algemesí, com per exemple la d'Alcoi, que em van ajudar i em van enviar el llibre que necessitava. I tot això. Bé, em vaig trobar el dia 9 d'abril del 2007 fent un recital amb les veus de Maria Pujana i jo, i 50, en aquella època, no me'n recordo de vostre les dades actuals, igual 69 fotografies de 5 fotografies valencianes. En això consisteix el recital. Es va acabar el recital, va tenir molt d'èxit i jo vaig trobar què faig amb això. És una llàstima que tot fer un treball d'un any, més d'un any, se'n vaig al fent i siga només un acte que es pot repetir algun dia, en alguna ocasió, però res. I se'n va dir per què no per transformar-ho en un llibre. Aleshores, dic bé, si s'ha de transformar en un llibre, s'ha de demanar permís. I ara busca qui t'ha pegat. Com busques i trobes totes les poetes de les quals tries un poema o dos o tres? Pareixia la detectiva. De bé, vas agarrar les poesies, ai, que no hi ha les poesies, jo parlo bé. Les pàgines blanques, veixes, posava nom de poeta. I jo, per favor, que siga padrina. Que no saps que casava. Perquè clar, si es casava, i en el telèfon estava a nom de l'home, ja m'havia fotut. Des que jo tenia, demanar-los, per favor, que se coneixien a tal poeta. Crec que de les 69, de traer les mortes, perquè clar, eren més fàcils de... Eren més fàcils de trobar. No, però, no, no és de broma, no és de broma. En tinc una, en tinc una, que sé que està en una residència. No he aconseguit el permís. I no sé si està viva o no, que és Carme Rovira. Carme Rovira. No, és cert, és cert. Són anècdotes, són anècdotes que ens han anat sumant al llarg de tot el temps que em va costar fer això. Bé, a banda de les anècdotes de detectiva, que això és el que més em va costar, el que més em va divertir i el que més alegries m'ha donat, perquè m'ha permès conèixer gent fantàstica, gent meravellosa, gent que m'ha plorat per telèfon i que jo he plorat per telèfon. Mira, se'm posen els pèls de punta de deveres de les emocions que s'han generat amb aquest llibre. I és una cosa que mai de la vida podré estar prou agraïda a totes les poetes que han col·laborat. Bé, després d'això també volia donar les gràcies a Parola, perquè si Parola no haguera confiat en mi, jo hagués plantejat el projecte, no coneixia com a editorial Parola, no m'ha parlat així tan bé. I m'hi vaig presentar. M'hi vaig presentar en el projecte, m'ho vaig comentar i de seguida.
carrera Mas. Tenim un rècord. Signe. El dia 1 de març, en quan el llibre estava al carrer. I és preciós. Que vol dir que és meravellós. M'encanta, m'agrada el tacte, m'agrada el més de gran, m'agrada tot. I jo crec que ja ho tinc tot. Si no teníeu cap coseta o alguna curiositat que ara no, si alguna o algun vol dir alguna cosa que m'ho pregunti. I si no, passarem al que més m'agrada i al que més m'agradis, que és llegir poesia. Tenim així a Esther, com s'ha de passar. Hi ha alguna altra poeta que se m'hagi escapat, de prop que estigui a les escriptures? Y la otra es la nada. Y arriba es así, chicones.